El ciberbullying, una nova forma d'assetjament a través de les xarxes socials, el correu electrònic o el telèfon mòbil, és una de les preocupacions que afecten a les famílies amb nens o adolescents a l'escola. Per donar a conèixer aquest problema i ajudar en la seva prevenció, membres de l'associació No a l'Acoso Escolar ofereixen xerrades a diferents centres educatius de la ciutat. Per detectar un possible cas d'assetjament a la xarxa, és molt important el paper de les famílies. Podemos darnos cuenta de que hay un cambio en la actitud del chaval, en sus costumbres, en su expresión, en su carácter. Puede empezar a tener un rendimiento bajo en los estudios, por ejemplo. Si él se pone frente al ordenador, podemos detectar también que cuando salga de esa sesión de ordenador esté como mucho más preocupado. Quan es dona un cas d'assetjament, cal fer costat a la víctima i ajudar-lo per tal de sortir del problema. Avisar ràpidamente a un adulto, al adulto que tengan de referencia, copiar las pantallas y desconectarse. Bloquear al usuario, la persona que está metiendo contigo, la puedes bloquear, en las redes sociales existe esa opción, y dejarlo aparte. No entrar al trapo, coger las pruebas y salirse. Finalment, per evitar el ciberbullying, és necessari fer un ús responsable de les noves tecnologies.